Un sikus és un instrument de vent que està constituït per dues parts. L'aire són 6 tubs i l'arca són 7 tubs. És un instrument que s'ha de tocar obligatòriament en parella, o sigui, no pots tocar tu el sikus sol, sinó que t'has de compaginar amb l'altra persona i t'has de coordinar per poder tocar una cançó o una melodia. Pues vam veure una presentació PowerPoint i havia 2 idiomes, el Huapara i el Quechua. També sortia la bandera de Huapara i anàvem preguntant a la gent que si parlaven Huapara o Quechua. Teníamos que anar tallant a una serra el tub i cada una a la seva mida per després que tinguin el seu to. Abans de muntar el sikus vam estudiar una mica què és el sikus i vam estudiar d'on ve i pràcticament què és l'instrument. I trobo que és molt divertit veure com 2 persones van tocant el sikus, no? I com pràcticament venen tothom, és una festa, no, això del sikus. També m'havia agradat molt sentir com es feien famílies i la persona més gran tocava un sikus molt gran. I per mi això era molt xulo perquè era com que cadascú tenia el seu propi sikus. Teníem que utilitzar eines i a mi m'agrada utilitzar les eines a classes. Estos son míos, supuestamente. Ahora. Ja, pues vamos. És fàcil afinar un sikus perquè és simplement que agafes l'afinador, agafes un tub, per exemple, agafes el tub del mi, per exemple, poses el tap, bufes i llavors, si per exemple et sona un re vol dir que està més greu i en aquest cas has de posar el tap més endins i llavors vas bufant fins que et soni un mi. Com ho sentiu? Una mica baix. Què vol dir? Un pèl, però molt poc, Perfecte. En un día y de su corillo, el tabú que se te pase por lo yo prefiero a ti, que lo que yo siento contigo que es bueno, cuando no se te cansa,
És important no saber només tot del teu país, sinó que obrir-te i en plan conèixer moltes coses de cultures. Si alguna vegada vas, per exemple, a Mèxic, al Marroc, trobaràs molts instruments diferents. Sobretot també conèixer l'altra part de l'entorn que ens envolta, perquè només ens centrem en nosaltres i conèixer també la cultura, o sigui, el que l'altra gent considera com, o sigui, és cultura, i això també m'ha semblat interesant. Como que descubres cosas que no son muy típicas aquí, o otras reglas de tocar los instrumentos y todo eso. O sigui, jo mai abans havia construït un instrument i a mi m'ha agradat molt perquè pots aprendre com s'afinen els instruments, com pots crear un instrument sense fer-lo com real, perquè els sicus reals són amb canya, es fan amb canyes, i també he après que es poden fer amb diferents materials, com per exemple tubs de PVC. Però el que sí que coneixia els sicus, però jo les vegades que l'havia vist ajuntat i llavors només el tocava una persona. Aprender cómo ser un sikus, de dónde viene, de qué países viene y de todo eso. Lo que més m'ha agradat ha sigut lo de quan hem jugat, els jocs, les cultures, tot. En realitat, lo que mola del sikus és que com toquen dues persones, pues és una mica més de dificultat, però la música sona més bé, la sintonia i tot això. A mi el que m'ha agradat més d'aquest projecte sobretot és haver conegut una cultura nova dintre del que ja coneixia. A més, també m'ha semblat un projecte molt interessant perquè a primària no n'havia fet cap de semblant i construir un instrument també ha sigut divertit. I les cultures que hem après a Llatinoamèrica també m'han semblat algunes molt peculiars. El que ens ha agradat del tema de sikus és quan hem jugat, quan hem fet els treballs de sikus, hem fabricat els sikus amb les nostres mans, hem afinat això, hem anat al pati, parlar i aquestes coses. Això també m'ha agradat, també m'ha agradat jugar amb els meus amics al pati amb els sikus, practicant, i així m'ha agradat, i així hem après a tocar els sikus una mica i cada vegada anem aprenent més coses del tema de la música i la cultura, etc.